pues, bona vesprada. Estem així en Ramon Olivares, que és el nostre artista de la falleta infantil, com ja sabeu. Antic faller de la falla Espanyoleto, mos coneix molt bé. I sí que voldria preguntar-li dos cosetes, perquè sé que estàs il·lusionat este any. I abans de parlar-nos de la nostra falleta, voldria que mos contares com te va vindre a tu això de ser artista faller, de les falles. Per això, quan érem falleros, va haver 3 falleros veteranos, com Pepe Pla, Guerrero i l'altre era Pepe, el de l'estanc, que ens van comentar a Francis Guerrero, a Miquel Grau i a mi, i a Rafa Guado, si volien fer la falla infantil. I van dir, pues sí. I a partir d'ahir, pues, estic fent falles infantils, igual que jo, Francis, també. I això quin any era, més o menys? Pues això farà uns 20 anys, lo menos, farà. Allà per l'any 95, veritat? Va ser 91, sí, per ahir. Va ser l'any que Grau va fer la falla era una bola del món en 2.83 d'alt, que estava en especial, que aquest any no va tindre premi Espanyoleto, li van donar accèssit. Correcte. Bueno, i parlem-nos un poc de lo que va ser la falleta d'enguany, del 2016 per a la falla Espanyoleto. Pues la falla enguany havíem agafat el tema dels horòscopos, que era un tema que a mi m'agradava molt, i ho havíem fet tirant més que res a infantil, a més que res en caricatures, de ninotells de xiquets disfressats, que van cada un va del seu horòscopo, i a part està la Via Làctea i tot en un poquet de còmic perquè els xiquets també ho entenguen més. Ja està, no n'hi ha més. Perquè els horòscopos és una cosa que tots coneixen, però que quan ho veuen pues, encara agrada més, pense que agradarà la falla el tema. Molt bé, pues segur que mos agrada i segur que almenys ho passarem molt bé en aquesta falleta. Sí que ho passarem bé, jo estic disfrutant la fent-la i tot. Però el que més està disfrutant, pense jo, és la moda no pintant-la, perquè jo feia al cap la que pinta i acaba les coses és ella. Jo sóc el treballador d'ella, com que diu. Molt bé, pues moltes gràcies, Ramon. Moltes gràcies a tots.